Hola, famílies! Us explicarem com entregar tasques i activitats a través de Google Classroom. El primer que haureu de fer és instal·lar l'aplicació en el vostre mòbil o tablet. D'acord? Accedim i ens preguntarà si volem començar, però abans us recomano que desactiveu aquesta casella i comenceu. El següent que us demanarà és ingressar un compte. En el cas de que ja tingueu un, no podeu fer servir aquell. Heu de fer servir el que us facilitarem per correu electrònic, el del vostre fill. I l'haureu de posar aquí. D'acord? Tot el nom complet. Nom, l'arroba i després el que ve darrere, la FEDAC, etc. D'acord? Següent. I posaríem la contrasenya. Un cop hàgim fet això, ens apareixerà aquí el correu i podrem accedir. En aquest cas, jo faré servir el meu. Desactivaré les notificacions, si voleu les podeu permetre, però jo no vull. I ens apuntarem a la classe que apareixerà. En el meu cas veureu que en tinc més d'una, d'acord? Però vosaltres només veureu una. I tocareu el botó a apuntar-se. La primera vegada potser us triga una mica més. Les següents, tot aquest procés no l'haureu de fer. Només accedint a la icona de l'aplicació ja podeu entrar directament al taulell principal. D'acord? D'acord? Aquest seria la interfaç que ofereix el Google Classroom. D'acord? El que hauríem de fer, si volem entregar una tasca, és veure primer quina tasca és. Aquí posa la descripció. D'acord? Tocaríem a la tasca i aquí podríem afegir la feina. D'acord? I per afegir la feina li donem aquí i adjuntarem una imatge que prèviament tindrem feta ja preparada en el dispositiu. D'acord? Afegirem l'arxiu i li podem dir si el volem des del Drive, d'un enllaç o tot el que sigui, però en aquest cas ho farem des de la galeria. Seleccionarem la foto, es carregarà, esperant una miqueta, i un cop estigui penjada, la podem entregar. És molt important que toqueu aquest botó, que si no els mestres no podrem rebre les tasques, d'acord? Entregar. I torna a preguntar-te si vols estar segur que vols enviar un arxiu adjunto. Llavors, entregarem. Tarea presentada o anul·lar entrega. Tarea presentada. Per tornar al menú, seguim les fletxetes i ja estaria.